al ple l'aprovació dels següents acords. Primer, l'Ajuntament de Llíria exigeix al govern espanyol que modifiqui el Reial Decret Llei 4/2012 en els següents aspectes. 1. Que l'interès a pagar pels ajuntaments sigui l'1% més el 0,25%. 2. Que les xicotetes i mitjanes empreses i els autònoms tinguin preferència per a cobrar el deute, especialment els qui el deute dels ajuntaments fa perillar la seva viabilitat. Segon, l'Ajuntament de Llíria exigeix a la Generalitat Valenciana el pagament als ajuntaments de les subvencions que els deu. Tercer, l'Ajuntament de Llíria demana al govern espanyol l'aprovació d'una llei de finançament local que garantisca els recursos suficients a tots els municipis. Clar, per això reclamem el que reclamem. Estem en una tessitura econòmica gravíssima. Per això no és de justícia que el nostre Ajuntament permeta que ens cobren els interessos al 5%. No és de justícia al nostre Ajuntament i al nostre poble, perquè aquests interessos a la fi, qui els paga? Es paga els veïns de Llíria. I això tenia que reconèixer-ho. Aquests més de 6.000 euros que han estat pagant durant anys d'interessos l'Ajuntament de Llíria, durant aquests 10 anys que van a passar, anem a estar pagant aquests interessos. El poble de Llíria, com va pagar-los? A través dels seus impostos. Com va pagar aquests interessos? Per tant, clar que estem en una tessitura gravíssima i per això som responsables i fem aquesta proposta. No és correcte que el Banc Central Europeu, com acabem de dir, ens financi els bancs a l'1% i ells ens financen a nosaltres al 5%. Què vol que li diga? Que un 0,25% la quantitat? Doncs mire, és una quantitat, anem a dir així, simbòlica, anem a dir que tinguin un mínim benefici, no anem a ser tan extremistes, anem a donar-nos un mínim benefici, però concordarà amb mi que aquesta diferència de 1 al 5% és més que notable. És també el tema, un engany, evidentment, el tema de la quita, vostè mateixa ho ha dit, el tema de la quita eixa famosa, que en el cas de Llíria, els mateixos empreses que han vingut a reclamar les factures, només una empresa ha acceptat eixa part de quita. Mire la situació tan desesperada en la que es troben les empreses. Miren quina situació tan desesperada que no poden renunciar a res. No poden renunciar a res perquè estan en una situació crítica i no poden deixar perdre cap quantitat econòmica. Això és evident. Per això ninguna empresa va estar, o la major part, com ha passat en el cas de Llíria, va estar disposada a perdre res. I pel que fa al respecte a les subvencions de la Generalitat, poc més que dir del que en teoria ja es posa a la moció. Volem que ens paguin, i la meva companya va dir el passat plenari, volem que ens paguin. No ens fiem de les bones paraules. I és més, la mateixa Federació de Municipis i Províncies Valenciana, que el Partit Popular, com vostè ben sap, el Partit Popular té majoria en aquesta representació, li ha exigit al govern de la Generalitat que li pagui, que possiblement ja no se fien de les paraules, les bones intencions, les paraules de bones intencions, i li exigit que li pagui el que li deu. Que ja està bé que per culpa de la mala gestió que ha fet el Partit Popular a la Generalitat Valenciana els ajuntaments estiguin en la situació en què es troben. I això també és evident. Per culpa de la seva gestió, si ens hagueren pagat quan ens tocava, l'Ajuntament possiblement no hauria tingut que fer aquests plans de reequilibri. Això n'hi ha que ser conscient també d'ell, també n'hi ha que ser conscient. I respecte al tema del finançament, doncs, escolta, és el que hi ha. És el que hi ha. Quan manava el govern socialista, vostès se passaven tots els dies dient que Zapatero ens deu no sé quant, Zapatero ens deu no sé quantos, que ens financien malament. Nosaltres estem d'acord, clar que sí, però ara també toca reclamar-ho. Ara està en el moment de reclamar-li-ho. Ja, no, ni 100 dies. És que ja estan ficant en una situació molt perillosa els ajuntaments. Per tant, això n'hi ha que fer-ho. I vaig a ficar un exemple. Com van canviar les coses? El passat mes de febrer, al respecte del finançament autonòmic, el Partit Popular, el govern de l'Estat, va deixar passar la proposta de reforma de l'Estatut valencià, que incloïa una millora del finançament dels valencians. Ho va deixar passar. Per què? Mira, ara no toca, i abans sí que tocava perquè no venen vostès. Això no és així, no és de rebut. Per tant, siguem seriosos. Nosaltres fem propostes serioses, que milloren el finançament del nostre poble. Si vostès no veuen així, doncs vostès sabran, però 6.000 euros d'interessos a 10 anys. Jo entenc que el Partit Popular de Llíria siga coherent amb els seus representants a Madrid. Comprenc que passi el que passi, ells voten el mateix que els manen des de Madrid, ho comprenc. Ho comprenc dins de la disciplina seva de partit, ho comprenc dins de la disciplina de defensa dels interessos del seu poble, que és el que venim a parlar realment en aquesta moció.
Així el que parlem és que aquesta mesura que vostè diu que és tan bona va suposar per al poble de Llíria 630.000 euros d'interessos a 10 anys i va pagar el poble de Llíria. Per tant, no va ser tan bona aquesta mesura. No entenem això. Com vam explicar ja el company i jo, el tema dels interessos, doncs és injust, és indecent que el Banc Central Europeu li deixi als bancs els diners a un interès quan han sigut els mateixos ciutadans a través dels seus governs els que han salvat a aquests bancs. Hem sigut nosaltres amb els nostres diners, amb milers de milions d'euros els que hem salvat a aquests bancs, i ara ells se beneficien de nosaltres. No és just. Quan en el moment que tocava tenien que haver salvat a moltes famílies que estan quedant-se sense casa per no poder pagar les seves hipoteques. Això és totalment injust i vostès també ho saben. I també, tampoc és el tema del finançament autonòmic, l'altra part que parlàvem avui, és evident, que segons mateix el Consell diu que el Consell pierde 1.000 millones al año por la mala financiación autonómica, per exemple. Ja ho sabem. I per això exigim una millora de finançament. Però no és coherent que vostès se passen anys i anys exigint-li a altres governs aquest finançament i quan arriba un altre govern i hi ha una oportunitat, perquè passa el passat mes de febrer, d'exigir, desaparega. Aquesta oportunitat desaparega i vostès no ho fan. Per tant, no els entenem en aquest aspecte. I en últim aspecte, la medida de xoque que vostè diu, nosaltres creguem que la van a traslladar d'una altra forma al poble de Llíria i van a ser 100 euros per família, 100 euros d'impostos dels ciutadans de Llíria que van a tindre que dedicar-se en exclusiva a pagar aquests interessos que vostès en l'aprovació d'aquest pla i en estos préstecs es van a fer 100 euros per família de Llíria. Si això es beneficia al nostre poble, nosaltres creguem que no. I per tant, vostès mateixos amb la seva votació.